Bé, més, Josep Sánchez Arroyo, perdre la paraula per explicar-vos una mica aquest encàrrec que se'ls va fer a la cultura. Bé, gràcies per vindre. De fet, com ha dit el meu company Xavier Pausana, la Generalitat me va encarregar que trobéssim les fosses que hi havia a la batalla de l'Ebre. La veritat és que no sé per què molt bé perquè m'ho va encarregar a mi, però en qualsevol cas vaig estar molt content del que m'ho encarregués en la mesura en què jo soc de Flix, tota la vida he sentit parlar de la batalla de l'Ebre, mon pare va estar al Segre i no va estar a l'Ebre, però dos oncles meus, un de pare i l'altre per part de mare, van estar també a l'Ebre. Per tant, jo en l'ajut sentim parlar de la batalla de l'Ebre. La batalla de l'Ebre és la batalla decisiva de la Guerra Civil. I per tant, és important trobar els desapareguts de la batalla de l'Ebre i és important trobar els desapareguts de la batalla de l'Ebre perquè la nostra formació, independentment que fos que siguéssim agnòstics o siguéssim ateus o que siguéssim creients, que jo he tot és la panòplia de possibilitats, nosaltres hem estat educats en la religió catòlica, apostòlica i romana, més la tradició grega i judaica, i per tant un mort se l'ha de vetllar, se l'ha de cuidar, se l'ha de tal. I aquí hi ha el comitè aquell del Príam, que és el rei de Troia, que s'humilla davant d'Aquiles perquè li tornen el cos de Hector. No? Per tant, i no sé si ho recordeu gaire, però l'exèrcit espanyol se va gastar una milionada per traure a dos pilots que havien caigut en un avió en una profunditat al mar de Canàries. Jo crec que la pasta que es va gastar gaire s'han pogut traure tots els morts que havia de tallar l'Ebre sense portar més. Bé, és important treure els morts del lloc on estan. Els morts on estan són en un 99% són republicans. Per tant, aquí tenim la primera constatació de que la Guerra Civil no s'ha acabat. No s'ha acabat. Els fascistes i els de l'exèrcit franquista, que era el mateix, però hi havia fascistes que eren italians, hi havia nazis que eren de la Congo, hi havia tot això com a pensador, tots aquests van treure els morts de la guerra. Per tant, és jo alguna vegada que tinc alguna discussió amb algú sobre aquestes qüestions explico que la batalla que les batalles de la Guerra Civil continuen present en la nostra memòria en la mesura que no s'ha fet justícia. No s'ha fet justícia i és impossible que poguéssim passar pàgina si algun dia l'exèrcit espanyol no reconeix la brutalitat que va cometre bombardejant a la seva pròpia població civil. Això és la primera vegada en la història de la humanitat que va passar. I bombardejos anant a la Primera Guerra Mundial, però els anglesos bombardejaven els alemanys, molt primitivament, perquè encara no sabien com havia de llançar les bombes i fer-ne mà. Els alemanys bombardejaven els anglesos i durant la guerra dels italians a Líbia, els italians bombardejaven els libis, els italians bombardejaven els etíops, o els xinesos bombardejaven, els depresos bombardejaven els xinesos l'any 1932, que va ser el primer atac sobre civils, etc. Que la teva pròpia aviació, en teoria, la pròpia, ja sabem que Franco era una altra cosa, bombardejant sobre la pròpia població, que és inèdit. Per tant, jo crec que la Guerra Civil la solucionarem quan poguéssim treure tots els morts i identificar-los i saber qui són. Cada vegada que hem fet un congrés d'història s'aproxima algú durant molts anys que hi havia brigadistes i que vam treballar amb brigadistes, venien els brigadistes i diuen jo soc descendent de fulano de tal que està desaparegut, on està? Idea. Passa'm l'adreça i intentaré trobar-te en algun arxiu. Però, com va creixer l'heu, els brigadistes quan eren agafats els acusats, els franquistes, immediatament. Per tant, és molt difícil saber on estan, els que no són brigadistes, igual.
quin mètode nosaltres hem seguit per a... És a dir, tinc un ajudant que és un alumne d'història que està acabant, que és del Priorat. Va ser el que va insistir que no es podia fer la recerca sols a la Batalla de l'Ebre, sinó que s'havia de fer el Priorat. Entre altres raons, perquè el Priorat estava en els hospitals de rereguarda. Els ferits de la Batalla de l'Ebre, per la nit, els transportaven pels ponts o en barca, els portaven al Priorat. Per tant, s'havia de fer els dos llocs. I com, després de 80 anys, com se troba la gent que està morta? Pues, bueno, se fa de diverses maneres. Un mètode és anar als arxius, buscar la documentació de la gent que ha registrada als registres de defunció dels municipis de la batalla. Aquesta és una, i per tant, si està en el cementeri, si no està en el cementeri, t'expliquen d'on us han tret, etc. Això és una font. L'altra font són els informes orals. De totes maneres, han passat 80 anys i queda a molts pocs llocs gent que se'n recordo molt bé, per tant, a vegades hem d'utilitzar dos o tres informants per acabar d'aclarir específicament on està. On pot haver una fossa que diu que coneix i on hi ha un mort enterrat en un bancal. I l'altra manera que tenim de treballar és la geografia. Allí on sabem segur que hi ha una fossa, perquè hi havia un hospital, un mas que al costat. Sabem que hi havia un hospital, sabem que al bancal més a prop de la porta del mas hi ha una fossa en morts. De fet, el georadar, alguna vegada l'hem utilitzat, ja ha vingut el Roger, i és interessant perquè compartim aquest procés, que és un procés que comença per la identificació dels morts, situar-los en GPS i on estan, i una vegada, perquè després se pugui extraure de la tumba, i se pugui fer el procés de l'any. Jo res més, no vull acabar més. Moltes gràcies, jo crec que això és una cosa que ens farà com a país millors, com a persones també ens farà millors i a la vegada fent justícia, que això és el bàsic que qualsevol